Molt bé, tinc la satisfacció de presentar uns llibres meus, però també amb la col·laboració de gent molt valiosa, de l'Helena Martínez, que és una persona pedagoga 100%, es veu per la manera com treballa els diàlegs entre la matèria i els infants, i els dibuixants i els que heu procurat agafar les fotografies adequades. Bé, un llibre de religió té una cosa diferent d'altres llibres. Els llibres normals proposen una realitat que pot ser la natura o pot ser un poble, la societat, la llengua, etc. I el situen davant de l'infant. I l'infant ha de valorar què significa tot això i com se situa davant d'aquesta realitat de la naturalesa o de la pàtria o de la nació o de la llengua, el que sigui. En canvi aquí el que fem és proposar que hi hagi una trobada entre els valors humans que té el nen, que són molts, i la figura històrica de Jesús de Nazaret. Per això és religió, perquè religió lliga d'alguna manera la figura de Jesús amb la persona del nen. És curiós, tots anem de cara a viure els valors humans que tenim. I els infants tenen uns grans valors humans. I la cosa més natural d'aquest llibre és precisament això, que hi ha molts valors humans en els infants i els traiem i els posem a la reflexió d'ells mateixos. Valors humans dels infants, la capacitat de meravellar-se, la capacitat de reflexionar sobre si mateixos. Per això posem una influència molt important amb el tema de la consciència personal de l'infant. La capacitat de fer el bé, la capacitat d'estimar, la capacitat de crítica. Tots aquests valors humans els contrastem davant del fet històric de la figura de Jesús, que també tenia uns valors humans. I llavors, mirant-los, es tracta d'anar entusiasmant-se i anant-se ficant a dins d'aquesta temàtica. Aquí hi jugarà un paper important la implicació del mestre, de la mestra, que presentarà la història real d'aquest Jesús juntament amb els valors humans dels infants. I això surt a un nivell més simple i elemental amb un llibre de primer de primària, ja més madur amb un llibre de tercer, i per mi l'edat més maca d'un infant, que és el quart o cinquè de primària, doncs en aquest llibre de cinquè. De tot això, doncs, penso que en podem treure un profit, que és la formació d'uns infants.